El motiu d'aquesta roda de premsa és per explicar-vos que aquests últims dies hem estat acabant d'enllestir un canvi que serà molt important per a les Masies de Roda. A principis d'octubre passarem a formar part dels pobles que tenen el sistema de recollida porta a porta. En el nostre cas, aquest sistema porta a porta tindrà un element diferencial, gràcies a l'oportunitat de col·laboració que hem tingut amb el Centre Tecnològic Beta de la Universitat de Vic. Fa uns mesos, el Centre Beta ens va proposar que aquí, a les Masies de Roda, tinguéssim una experiència pilot de compostatge comunitari, finançada a través d'un projecte amb fons europeus. Després de valorar-ho, el nostre equip de govern va entendre que era una oportunitat única per aprovar al nostre poble un sistema per a tractar residus orgànics dels que hi ha poques experiències reals a Catalunya. Un dels principals objectius del projecte de COST podríem dir que té dos grans objectius. Un més a nivell macro, que és moure la societat cap a una economia circular i implementar o anar de la mà de les noves polítiques europees, com per exemple el Green Deal, que és el futur dels pròxims anys. Per tant, és un projecte molt encarat i molt alineat amb totes les polítiques europees que es promocionaran els pròxims anys. Nosaltres creiem que principalment el primer gran benefici que aconseguirem és incrementar la taxa de recollida selectiva moltíssim. Esperem arribar a valors superiors a 70-80% de, com a mínim, de recollida selectiva. Osona té una gran sort, que és que hi ha ajuntaments, hi ha necessitats per avançar amb la sostenibilitat, hi ha una universitat, hi ha un centre de recerca molt important a nivell d'innovació, i quan això es pot unir, és a dir, les necessitats d'una comarca, en aquest cas centrada avui a Masies de Roda, les necessitats no perquè s'hagi de fer, sinó perquè cada vegada volem ser més sostenibles, i és que hem de ser més sostenibles, i d'alguna manera podem estar en un projecte innovador, això és una bona notícia. Els ajuntaments, la universitat, el territori, puguem treballar, no? Aquesta idea de xarxa crec que és molt important, i a més crec que també demostra la importància des de les universitats de la transferència de coneixement, no? La idea era, on abans hi havia un contenidor d'orgànica o a una distància similar, ara tindrà un compostador. Per tant, el desplaçament que haurà de fer el ciutadà per anar al compostador és exactament el mateix que el que havia de fer ara. Una altra de les coses, no sé si dir-ne innovadores, però sí diferencials, és la utilització de la bossa compostable en processos de compostatge comunitaris. Hem preparat la gestió perquè estigui preparada perquè el ciutadà vagi amb la seva bossa.